Aquesta nit la bèstia dorm, és moment d'anar a fer un tomb. En silenci, companys meus, que ja ha arribat el gran moment. I no patir per ser petits o perquè ell sigui gegant. Recordeu que nosaltres estem units. I quan ens demani pietat ens n'enriurem sense amagar tot el dolor que sempre ell ens ha causat. Perquè lluitem amb les dents ben esmolades, amossegades. Mai no serem morts si morim pel dret a viure, poder ser lliures. S'han acabat els anys de por, serem lliures de debò. El mirarem directe als ulls i cridarem que s'ha acabat, que el que nosaltres hem patit no patiran els nostres fills ni un dia més.